Jasmine. I Jambo. Fa, re, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, fa. Fa, re, si, fa. Si, do, re, mi, fa, sol, la, fa. Do, re, mi, fa, sol, la, si, sol. Re, mi, fa, sol, la, si, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, re. Radio Soundland. Ui, hola, Duduà! Que vens a jugar amb mi? Oh? On la portes, la pandereta? Meu? Oh? Meu? Oh, Jambo! Què fas aquí amb tots aquests instruments? Mil gràcies, Duduà. La meva obra mestra, Jasmine. Fa dies que estic composant una cançó que serà Deliciosa? excepcional, importantíssima. La recordarà tothom durant tota la vida. Quina passada! I com et puc ajudar? Vull que hi hagi molta corda, però que sigui guapa, amb força, que tingui harmonia. Ah, ja! O sigui, ta-ta-ta-txan! No ben bé. Vull molt de timbres. Un tornado de sonoritats. I jo què faig? Jambo! Ja sé com et puc ajudar! Un, dos, tres. Un, dos, tres. Un, dos, tres. Un, dos, tres. Genial! Ah! Genial! Ja he acabat la cançó. Visca! Vols que l'estrenem al meu programa de ràdio? Així tothom la sentirà per tot arreu. Benvingudes a... Tot sona bé a Ràdio Soundland. Sound, sound, sound. Ràdio Soundland. Avui hem convidat a... Ràdio Soundland. En Jambo, perquè a... Ràdio Soundland ens agrada compartir cançons bones de debò. Bon dia, Jambo. Bon dia, Jasmine. Estic molt content de ser aquí. Tot sona bé a Ràdio Soundland. Sound, sound, sound. Ràdio Soundland. Vos duc en primícia la meva obra mestra, un magnum opus espaterrant de neobarroc simfònic en 3,14 moviments i coda final. No he entès res. O sigui que millor que la sentim. En primícia mundial, la cançó d'en Jambo! Segur que ha estat un èxit. Ara ho veurem. Oh! La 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 la. La la la. La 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 la. Però que corxeres cantau, la-la-las. La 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 la. La la la. La la la. Jambo... La meva cançó, la meva obra mestra, ningú la recorda. La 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 la. La la la. La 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 la. Jasmine, se suposava que m'ajudaries a fer famosa la meva cançó, però el que s'ha fet famós és la sintonia de... Prou! A veure, segur que trobem algú que li agradi. Altaveu! Aviam. A tots els que us hagi agradat la cançó d'en Jambo, veniu ara mateix! Punyeta món de totes les sonates! Quin desastre!
Ningú comprèn el meu art. Hola, he tornat per dir-vos que ahir Tot sona bé a ràdio. El que us volia dir és que en Jambo ha fet una cançó una mica estranya, sí, però molt bonica. La tornarem a posar, a veure si així la recorda tothom. No vull que poseu aquesta cançó. N'he fet una altra que sona encara millor. També hi has posat molts instruments i moltes coses? Sí, però ara ja m'he pescat. Hi ha cançons per a tothom. I aquestes per ser la-la-las. 3, 2, 1. No sempre és senzill, no sempre és senzill fer una música senzilla, no sempre és senzill. Pot arribar a ser molt enrevessat fer una música senzilla pot ser complicat. Però avui vos duc una melodia a ritme d'escau. Quan batega fort, avui vos duc una melodia feta en clau de sol i de fantasia. Què vols, Duduà? D'acord, m'on anem? On aneu? Me'n vaig amb el meu millor fan a fer un concert privat de neobarroc. Ell és l'únic que ho aprecia. Sí, home! Jo també vinc.